Per gestionar les teves dades, cal que entris a la intranet. Si no estàs dins del campus global, et demanarà identificar-te amb les teves dades. Si vols modificar, afegir o eliminar dades del teu currículum, cal clicar a l'opció Editar. Si t'interessa que la biblioteca continuï introduint les dades del teu currículum, continua enviant les novetats a l'adreça producció.científica@upf.edu. Per canviar la fotografia que apareix per defecte al teu perfil, cal que et posis en contacte amb la factoria a través del seu CAU. Pel que fa a les teves dades personals, pots modificar o afegir les següents dades: l'adreça professional, els identificadors d'autors, ja sigui ORCID, Scopus ID, Researcher ID, Google Scholar ID o ResearchGate Profile, el nom científic, que serà el nom amb el que apareixeràs al PPC, enllaços a les teves pàgines web personals o de grup, siguin LinkedIn, Dialnet o altres, i el correu electrònic de la UPF. També pots afegir les paraules clau, en català, castellà i anglès, que corresponen a la teva expertesa, de manera que es recuperin des de la guia d'experts. Pel que fa a les dades de producció científica, també les pots editar o afegir-ne de noves. Si vols editar, posa el cursor sobre l'activitat a modificar que apareix destacada en blau i clica a Editar. Si vols afegir una activitat nova, clica a l'opció Afegir. Dins de l'apartat d'articles de revista, es recomana afegir, sempre que sigui possible, a més de les dades obligatòries, els següents elements. El DOI, o sigui, Digital Object Identifier, que enllaça amb el text complet de l'article a través de l'editor. El projecte amb el que s'ha finançat l'article. El fitxer postprint per publicar el text complet en accés obert a l'e-repositori si l'editorial ho permet. L'abstract o resum de l'article. Si vols destacar una activitat, tens l'opció amb aquestes dues icones. Amb activitat destacada es visualitzarà al començament de la llista d'aquella activitat en concret. Amb activitat per mostrar el CBA apareixerà el currículum vitae abreujat que es genera des del PPC. Només accepta les activitats realitzades dins dels darrers 10 anys. Per informar dels congressos has d'afegir la teva participació i l'acta, si ja ha estat publicada. Les participacions en congressos apareixen a la columna de Altres i les actes de congressos apareixen a la columna de Publicacions. Pel que fa al lligam entre projectes de recerca i publicacions, cada projecte apareix al PPC amb la llista de publicacions que s'han finançat amb el seu import. De la mateixa manera, cada article pot aparèixer relacionat amb el projecte de recerca amb el qual ha estat finançat. I si vols, també pots exportar en BibTeX. Per qualsevol dubte, pots contactar amb nosaltres a l'adreça producció.científica@upf.edu.